No és habitual trobar-nos, sobretot aquí a Espanya, vins de molta qualitat amb tots de rosca, no? Com puguin ser aquests vins alemanys. El principal motiu per utilitzar tap de rosca amb vins de qualitat és la seguretat de que el vi sortirà en condicions al 100% dels casos, i més tenint en compte que avui en dia s'ha perfeccionat molt, inclús amb microperforacions que fan que el vi vagi evolucionant, igual que ho faria amb un tap de suro, sense el risc de que el vi porti algun defecte, com el defecte de suro o un excés Sí, que és algo d'oxidació. positiu i no negatiu, com pensa la gent quan Sí. ve i li oferim una ampolla amb un tap de rosca. Passa que aquí encara tenim molt la idea del tap de suro, que és com més natural, no? Però en molts És casos més romàntic, no? sí, és més Sí. romàntic, però el tap de rosca vindria a ser més pràctic, encara que perdi una mica aquest romanticisme. Com pugui ser, en aquest cas nosaltres tenim a la botiga aquest de Schönborn, el Riesling Trocken de Sí. Schönborn, de Rengo, de la zona de Rengo, Alemanya. Que és de la zona del centre d'Alemanya i bueno, les vinyes les tenen una mica a prop del Rin i són vins que donen molts matisos aromàtics, en part perquè el clima ja és molt fred, és una varietat de raïm, la Riesling, que es comporta molt bé amb el fred i bueno, dona una riquesa aromàtica impressionant. Són una explosió, no? És Aquestes una notes de explosió, meló madur, exacte, notes molt codony. tropicals, molt típiques d'aquesta zona. I aquest puntet mineral també que és molt típica Sí, a la inclús hi ha un Riesling. puntet com de tòfona, no? Efectivament. És un vi espectacular, a més, és molt fresc i que, bueno, per menjar ens dona moltes opcions per maridar. Així no hem de tenir por Jo penso que no, d'estat de perquè si no rosca. ens perdríem un dels blancs millors del món. Molt bé, doncs ho tindrem en compte i no tindrem prejudici quan veiem una ampolla amb un tap de rosca i l'intentarem gaudir exactament igual que amb la resta. Molt Moltes bé. gràcies per l'explicació. Brindem també avui? Brindem. Vinga.